Muy buenas noches y bienvenidos a la nueva edición de la Passarel·la de Moda de Formentera. Molt bona nit i benvinguts a la Passarel·la Tonalitats. Ya son 15 las ediciones de esta pasarela que nos muestran la creatividad, la libertad y la pasión de nuestros diseñadores. Així és. De fet, després de 15 edicions, ara el Consell de Formentera vol agafar el relleu de la feina feta els últims anys per seguir-nos oferint aquesta possibilitat de gaudir de la creativitat dels dissenyadors de Formentera. Y es que la inspiración parece no terminarse aquí en Formentera, y es que no hay para menos, porque Formentera es la isla de los colores, de los paisajes cambiantes, de las salidas, de las puestas de sol, de las tonalidades. Caram, Regina, sí que n'estàs d'inspirada. Si es que ya te lo decía, Pepo, que al final la isla no solo nos inspira a nosotros, sino también a creadores de todo tipo. De fet, ja ho sabeu, l'illa de Formentera s'ha convertit en un pol d'atracció per creadors de diverses disciplines, fotògrafs, músic i, evidentment, també dissenyadors. Òbviament, com que Formentera ha esdevingut aquesta font d'inspiració, cadascú la interpreta a la seva manera. En definitiva, cadascú aporta la seva visió del món, perquè, Regina, tots som diferents. Y esta es una riqueza que esta edición ha querido poner en valor. De ahí su nombre, Tonalidades. Tonalitats. I per això enguany comptam amb uns convidats i col·laboradors molt especials. L'entitat Divergent ha sorgit enguany a Formentera amb la missió d'acompanyar, assessorar i, en definitiva, ajudar a les persones diversament hàbils i a les seves famílies. Y es que Formentera no es solo lo que decíamos antes de un punto de inspiración, es también una isla que acoge las diferencias y que hace de la diversidad su sello de identidad. Per tot això, aquesta nit és un honor i un orgull presentar-vos als nostres amics de Divergent, una entitat nascuda enguany a Formentera i que té un camí per recórrer sense límits. Som gent feliç. Som gent creativa. Som gent decidida. Som gent resilient. Som gent capaç. Som gent empàtica. Som gent divertida. Som gent estimada. Som gent alegre. Som gent curiosa. Som gent valenta. Som gent carinyosa. Som gent autèntica. Som gent forta. Som gent somiadora. Som gent que estima. Som divergent. Amb tots valtros, Rebeca Lloret, de Divergent. Només fa uns mesos que varen començar aquest projecte amb l'objectiu principal d'aconseguir una inclusió plena en totes les etapes de la vida de les persones diversament hàbils. Aquest any tenim el plaer de col·laborar amb la passarel·la de moda de Formentera
per donar a conèixer les nostres aspiracions. Volem donar les gràcies a tots els dissenyadors i dissenyadores que ens han donat algunes de les seves peces per fer un sorteig entre els assistents, a més d'escollir alguns dels nostres membres per desfilar i mostrar les seves col·leccions. Agrair també a totes les persones que s'han donat el seu suport. Per elles ens acostem a una de les nostres metes, fer realitat la creació d'un servei d'inserció laboral. La petita família que va néixer en Divergent creix gràcies a la generositat i suport de totes les persones involucrades i conscienciades com vosaltres. Formentera, l'illa de les tonalitats, que inspira la creació i el disseny, alimenta la creativitat i acull a totes les persones, estimant cada tret, acceptant aquesta diversitat que forma part d'una identitat d'illa, la nostra identitat. Entre tots aconseguirem una Formentera inclusiva. Gràcies. Moltes gràcies, Rebeca. Ja heu vist lo bé que li quedava el vestit de Jesús Costa. Muchas gracias. Qué falta nos hacía una asociación como esta en Formentera, ¿verdad, Pepo? I tant, i no us penseu que han vengut aquí només a donar-se a conèixer o a mostrar-nos aquest meravellós vídeo, sinó que, atenció, com apuntaven a Rebeca, els amics de Divergent aquesta nit participaran, desfilaran en la passarel·la de moda. Pues vaya, sí que promete la noche. Sobretot per tu, Regina, que estàs tan guapa amb aquest vestit i túnica de Simona Colzi. Bueno, ¿y tú qué? Que tú estás súper elegante con esta camisa y este pantalón, ambos propuesta de Jesús Costa. Propostes que de ben segur ens emocionaran, com les de la resta de creadors, que avui ens conviden a gaudir de la diversitat i de les tonalitats. Así es, Pepo. Por esta pasarela veremos desfilar las creaciones de marcas como Hippie Shop, Formentera, El Ikigai Design, Marciposa Lingerie, Atzavara, Coser i Cantar, Pallesa i Cabra de Formentera. I també gaudirem dels dissenys de Simona Colzi, Molly Malone i Espalagrí, Jesús Costa, Equilibre Formentera, Ulan, Elena Hurtado i Lorenzo Pepe, d'Obvi, Eva Cardona i Laura López i Ginkgo Creations. Cerraremos la noche con las joyas de Urcalvet i Majoral. Así que, dicho esto, empezamos con la 15ª edición de la pasarela de moda de Formentera, Tonalitats. Som-hi! Hippie Shop Formentera va néixer fa més de 10 anys de la mà de dos somiadors italians. Les seves peces estan pensades per donar una sensació de llibertat a la platja. Els biquinis tenen un tall làser que permet un efecte segona pell i tenen un disseny que exalta la sensualitat femenina. Oblida't de que portes biquini amb Hippie Shop Formentera. Time.
Continuamos ahora con los diseños de el Ikigai Design. La colección de verano 2023 de el Ikigai Design está inspirada en una mujer libre e independiente y es una celebración de la individualidad, la autenticidad y los colores. Cada prenda ha sido pensada, diseñada y confeccionada por su diseñadora Elisa Ambrogetti, unas piezas únicas con historia propia. En ella podemos encontrar desde vestidos y faldas, bolsos y sombreros confeccionados de manera sostenible y ética, ya que para su creación se utilizaron materiales de origen natural como el algodón y el lino, que son respetuosos con el medio ambiente. Toda una colección elaborada con calma, amor y alegría en Formentera. Para gozar del ambiente, del ritmo, para gozar de esta música.
I seguim la nit ara amb Marziposa Lingerie by Marcia Rota. La dissenyadora i estilista de moda, Marcia Rota, crea un nou concepte de roba interior, emprant puntes suaus i llaços en tul elàstic que abracen el cos i suporten el pit sense l'ús de cèrcols. El Light Bra és el protagonista de la línia juntament amb els culots sense costures i els body shape fets per estilitzar totes les formes corporals. La seva col·lecció 2023 està inspirada en l'art burlesca, una disciplina que ensenya autoestima, consciència, acceptació sana dels nostres cossos i, sobretot, llibertat de poder expressar la feminitat en totes les formes. Marziposa Lingerie fa que cada dona se senti bella, sensual i, sobretot, còmoda amb les peces que vesteix i ens recorda que aquesta proposta de Marcia Rota té l'autèntic sabor de Formentera. Thank you.
Bueno, Pepo, venimos de una propuesta que nos demuestra que todos los cuerpos son bellos y que todas las formas tienen cabida. Així és, Regina, podem tenir diverses habilitats, diverses característiques. En definitiva, som tots diferents, el que anem reflexionant durant aquesta nit. El que podem treure de tot això és que tenim l'oportunitat d'enriquir-nos amb aquestes diferències per fer valdre allò que ens fa únics. De hecho, este es uno de los principios de Divergent y también de la moda que estamos viendo esta noche aquí. Así que, ¿te parece que vayamos a por más? I tant. Tot seguit gaudirem amb Atzavara, Coser i Cantar i Payesa. Empezamos con Atzavara. Movimiento, este es el nombre de la colección que este año nos presenta Fran Escandell, diseñadora de Atzavara. Con ella nos sumergimos en un vaivén de ideas, emociones, viajes que han dado forma a estas magníficas creaciones llenas de diseños insinuantes y femeninos, los cuales son la principal particularidad de la firma. Thank you.
I tot seguit, Coser i Cantar, un projecte de costura de peces úniques elaborades artesanalment a partir de la recuperació i la resignificació de materials que amb anterioritat tenien un altre ús. Estovalles, llençols, tapets i brodats antics són els protagonistes d'aquesta col·lecció que pretén honrar el treball de tantes dones que feien de casa seua veritables llars carregades de dedicació mitjançant l'elaboració de l'aixovar. Fabiana Schulz, creadora d'aquesta col·lecció, inspirada en la moda adlib i la roba de casa antiga, considera aquesta mostra un treball conjunt amb moltes dones més. Dedicada al reciclatge tèxtil i també a la música, Fabiana Schulz troba en aquests teixits naturals de lli, fil de cotó i drap mallorquí la inspiració per realitzar els seus treballs i també les seues cançons. Thank you.
Bien, continuamos ahora con Paiesa, una marca que nace hace más de 10 años en la isla de Formentera de la mano de Raúl Ramírez Marc y Martina Gattarello con su colección Terra, inspirada en los colores del Mediterráneo. Esta firma nos presenta su nueva colección elaborada con sedas naturales y tejidos y estampados realizados a mano, creando así una identidad libre y aventurera con estilo propio. Bé, Regina, i anem avançant la nit. Ho dèiem abans, l'illa i els valors que s'hi respiren serveixen moltes vegades d'inspiració per als creadors de Formentera. Sí, de hecho, lo hemos visto que con Fabiana Schulz
ha hecho, pues eso, ha puesto en valor el reciclaje, un valor que en Formentera también pues siempre estamos intentando potenciar. De hecho, Fabiana Schulz nos ha demostrado que para ella es coser y cantar el transformar cualquier tipo de tela que tenemos en nuestra casa en un magnífico vestido para ocasiones especiales. Especials com els dissenys que veurem tot seguit amb Cabra de Formentera, Simona Colsi i Molly Malone. Adelante. Cabra de Formentera, Ivonne Ruiz, amb la seva llarga trajectòria professional en la moda, aquest any vol conduir-nos cap al cor. I ho fa a través del color, delicades i suaus textures de cotó i els seus genuïns i inconfusibles estampats, que tornen a enamorar-nos amb aquesta col·lecció plena d'alegria. Ivonne, cada cop més consolidada en els pilars creatius sobre els quals en el seu dia va forjar Cabra de Formentera, crea uns dissenys plens d'art, color i moviment. Elegant i alhora molt natural, apareix una dona pura i decidida que vesteix cabra per mostrar la seva potent personalitat i, com dèiem, el seu cor.
Seguimos ahora con Simona Colzi. Las telas de esta diseñadora son piezas únicas, atemporales, hechas por la naturaleza de Formentera, donde cada hoja y cada flor es cuidadosamente recogida y transferida a la seda a través de técnicas ancestrales. Son obras de arte que tanto hombres como mujeres lucen sobre la piel y trasladan a un lugar de calma y armonía. Esta colección es una oda a la naturaleza, a la belleza que nos rodea y que todos y todas llevamos dentro. Thank you.
I tot seguit veurem les propostes de Molly Malone i Es Pelegrí. Molly Malone representa l'univers intrèpid de Patricia Creus. Els seus dissenys ens conviden a formar part de la seva experiència creativa inspirada en diferents tradicions culturals sense perdre l'essència més prístina de la nostra illa. Molly Malone vesteix dones contemporànies amb pensament crític i disposades a ser el canvi que volen veure al món. Es Pelegrí és una marca d'espardenyes artesanals de Formentera, fabricades amb teixits artístics i d'alta qualitat. Els seus creadors són Patricia Creus i Mathieu Moreau, que ens ofereixen una invitació a caminar conscients per la vida. Les produccions de les dues marques estan fetes en petits tallers artesans on l'ètica i l'estètica caminen de la mà. Si volés, yo te quiero, yo me muero por tu amor. Si volés, en tu boca la me puso su dulzor. Ven aquí. Si bonheur
Bueno, Pepo, avanza la noche y ya era hora de sacar un poquito el brilli-brilli, ¿verdad? Tú estás estupendísimo con esta camisa, con estos toques doraditos de la marca Payesa y que veo que has combinado estupendamente con este pantalón de Jesús Costa. Així és, Regina, Payesa. De fet, com el teu vestit, túnica, un conjunt sencer, també de Payesa. M'encanten els teus brodats. Pues espérate que te enseñe la espalda, porque mira, mira, ¿qué te parece? Estàs maquíssima, Regina. I el que ens depara encara aquesta nit, plena de tonalitats. Clar que sí, Regina. Fixeu-vos que estem vivint experiències i propostes molt diferents. Unes propostes, per exemple, que conviuen amb aquests elements brillants que ara estem comentant, amb altres que hem vist que aposten per teixits artesanals, com això que hem vist de Simona Colzi i el que ens depara ara tot seguit, les propostes de Jesús Costa. Seguiremos después de Jesús Costa con las creaciones de Equilibre Formentera y Ulán. La pasarela es tota teva. Muy bien, pues como decíamos, seguimos con Jesús Costa. En el año 1995 creó su propia línea de ropa, empapada del estilo formenterense. Piezas con identidad propia, naturales, frescas y con los valores que transmite la isla. Un estilo auténtico que hace culto al medio ambiente. Cada prenda es elaborada con materiales 100% orgánicos y tintes vegetales a través de un proceso artesanal y de manera totalmente sostenible. Las texturas de sus tejidos y sus tonalidades elegidos con mimo para hacerte sentir la ligereza y el frescor de Formentera. Just fantasy, caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little law. Any way the wind blows doesn't really matter to me. To me. Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. We'll be right back.
do the fandango. Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah! No, we will not let you go! Let him go! Bismillah! We will not let you go! Let him go! Bismillah! Let me go! Let me go! Never, never, never let me go! Mamma mia, mamma mia, let me go. Beelzebub has the devil put aside for me, for me, for me. I ara ens espera Equilibre Formentera. Entre els dits de Bàrbara Roversi, dansen els teixits en el seu atelier i prenen vida brodats i teixits com la seda, el lli, el cotó o el texà. Equilibre és un taller i un refugi sostenible on peces úniques es converteixen en part d'una obra d'art. Aquesta col·lecció és un projecte que abraça la vida, torna a les arrels de la bellesa més simple, una bellesa que no intenta sorprendre, només ser. I ens redescobreix l'equilibri que ens brinda la generosa natura. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me.
Pues seguimos ahora con Ulan. Ulan es un proyecto de la diseñadora Laura Ibáñez, inspirado en la belleza natural, la autenticidad, la temporalidad, la tradición de los tejidos y colores hechos a mano. En sus tonalidades y texturas se unen en perfecta armonía el amor y admiración por la artesanía con la esencia de la isla de Formentera. Thank you.
Bé, seguim la nit endavant. Estava pensant, Regina, que abans en aquell vídeo tan polit que hem vist de Divergent, els mateixos integrants d'aquesta entitat en favor de la inclusió es definien com persones decidides, valentes, divertides, autèntiques, somiadores i creatives. De hecho, unos valores que comparten también con los creadores en general y con los diseñadores que hoy están compartiendo sus propuestas con nosotros, ¿no te parece? Així és. De fet, si ens fixem en els valors que regeixen l'activitat del dia a dia de l'entitat Divergent, ens trobarem amb valors com la llibertat d'expressió, el diàleg, però també i sobretot la passió, la il·lusió i tot plegat sempre trempat amb un poc d'utopia. Y buena muestra de esto es precisamente lo que viene a continuación de la mano de Elena Hurtado y Lorenzo Pepe Obi, Eva Cardona y Laura López. Elena Hurtado y Lorenzo Pepe Obi. Elena Hurtado es diseñadora autodidacta y pionera en la slow fashion y moda sostenible des de fa més de dues dècades. I sent un gran respecte per la natura, on troba la seva font d'inspiració. Els teixits d'en Elena són el més important en cadascuna de les seves confeccions. Les petites quantitats de cada tela i els materials naturals fan que cada peça sigui única. A més, les seves col·leccions són continuatives i atemporals, afegint cada any un element nou i correlacionat. Tot això complementat amb el dissenyador de joies Lorenzo Pepe, joieria contemporània i explorador de la matèria. Les seves joies són obres d'art inspirades en la consciència de la senzillesa i de la natura mediterrània. Disse que vim e não veio. Ela disse que o mundo era feio demais pra quem tem anseio de paz, pra quem se preocupa demais com o amor de um rapaz que me conhece de outros canais. Mil voltas ao mundo rodeio, verdades quebraram ao meio. Pode demais. Me escolhe sua vida, eu recheio. Me deixa sonhar, eu floreio. É bonito demais. Bonito demais. Ilerele, ierele, ele disse que vinha e não veio, e ela disse que o mundo era feio demais. Ah, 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 pra quem tem anseio de paz, pra quem se preocupa demais com o amor de um rapaz que me conhece de outros canais. Mil voltas ao mundo, rodeio, verdades quebraram ao meio. Sua vida eu recheio, me deixa sonhar, eu floreio. É bonito demais, bonito demais. Me conhece de outros canais. Eu sou mulher, menina, coisa alguma, espírito, praia. Todos estamos de frente pra trás. Sabemos que podemos, encaramos com receio. Considerando as vidas emocionais. Jamais.
Seguimos ahora con Eva Cardona. Mirada es una colección llena de sensaciones visuales donde los colores y los tejidos cobran vida propia. Movimiento, luz, textura, toda una sensación. Eva Cardona crea piezas únicas trabajadas minuciosamente en su taller de Formentera y en esta colección podréis ver una selección de vestidos muy diferentes entre sí y a la vez tan del estilo de la firma y complementados con joyas de la firma Majoral. No, we don't really know where we're going, but we still wanna see you wanna find it. Say you're gonna treat, say you're gonna treat, say you're gonna treat me right. You're right.
Mevac, és l'art d'apreciar totes aquestes coses petites de la vida i representa la nova col·lecció d'Ana Laura López, un conjunt de peces fresques i acolorides que combina teixits orgànics, cotons, sedes i organces estampades per crear peces úniques. Aquestes creacions ens conviden a celebrar i gaudir dels llargs dies de l'estiu, sempre amb un toc de color i petits detalls elegants i divertits alhora. Ara ho veureu. I precisament aquests petits detalls venen acompanyats un any més amb els accessoris de Valentina Llorenç i de la seva marca Ginkgo Creations, arracades, collarets i polseres que acabaran de donar el toc artesà i cosmopolita a aquesta refrescant col·lecció.
Bueno, Pepo, a esta altura de la noche hemos visto ya propuestas muy variadas. Hemos visto propuestas para ir a la playa, para ir más elegantes, para estar frescos. Hemos visto incluso propuestas de complementos como sombreros o bolsos. ¿Qué más nos falta? Doncs precisament, Regina, ara aprofundirem en això, en aquests complements, concretament en les joies. I ho farem amb dos creadors de la nostra illa, que a través de les seves peces, ja ho veureu, aconsegueixen captar les tonalitats i l'essència de Formentera. Amb tots vosaltres, Urcalvet i Majoral. Bien, pues empezamos por Urcalvet. Enguany, Urjoies es transforma en Urcalvet per celebrar-ho en set aquesta nova temporada amb Nus, una col·lecció projectada exclusivament per a la passarel·la de moda de Formentera. Nus té per objectiu donar el paper imperant a la joia. Per sobre de la resta de la indumentària, la joia és la protagonista, la que empodera a qui la llueix trencant barreres. Urcalvet utilitza metalls com l'argent, llautó, pàtines i peces en què el metall es complementa amb el cuir. Són peces que trenquen amb les barreres, lliures de gènere i etiqueta, que otorguen personalitat, color, textures, tonalitats. Els models masculins porten roba d'Aulan i Simona Colzi. Taking food.
I com us hem promès, ara més joies. Enric Majoral presenta una nova versió de Capelletes, la primera de les quals va fer l'any 1996. Són una sèrie de penjolls de plata amb ecos arquitectònics que juguen amb geometries, espais i volums. Majoral. Not a second.
Bueno, Pepo, esto ya va llegando a su fin y tengo que decir que ha sido un auténtico placer compartir esta pasarela contigo, disfrutar de tanta moda local como hemos visto hoy aquí en Formentera, y a todos ustedes decirles que esperamos que hayan disfrutado tanto como nosotros y que sobre todo recuerden el trasfondo de esta pasarela de moda de Formentera 2023. De què hem parlat? Doncs d'acceptar les diferències com allò que ens fa únics, com les tonalitats sense les quals no podríem entendre la nostra estimada Formentera. Además, es muy importante también agradecer a todos los diseñadores, a estos 20 diseñadores que han participado en esta pasarela por su trabajo, su esfuerzo, su pasión, ya que sin ellos esta pasarela no tendría ningún sentido. I tant, Regina, agrair a les persones que han desfilat a Divergent i a tots els tècnics de so i il·luminació i a l'empresa de models Eva Models. Además, tampoco puede faltar el agradecimiento al Consell de Formentera por traernos un año más esta pasarela de moda, así como agradecer a todos los colaboradores que la han hecho posible, entre ellos Formentera Line, Radio Illa, Pro Auto, Carbónicas Tour, Hotel Blanco y la patronal de Formentera, PIMEF. Además, agradecer también a todos los trabajadores del Consell de Formentera que han participado y que han hecho de esta pasarela una realidad y han hecho que todo haya salido rodado. Dicho esto, moltíssimes gràcies a tots, a totes, per acompanyar-nos avui aquí, per ser avui aquí, i fins l'any vinent. Gràcies. We'll be right back.